Per concloure el quart aplec independentista, s'havia de fer la Fira Estalània, però per pronòstics meteorològics es va haver d'anul·lar. Però tot i així, es va poder fer algun acte, entre aquests la ballada de sardanes independentistes del matí i el dinar popular a la sala municipal. A les 5 de la tarda, a l'Ajuntament, va arribar Carme Forcadell, presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana, que va ser rebuda per l'alcalde i regidors del consistori. Va pujar a l'Ajuntament per firmar el llibre d'or d'Arenys Amunt. Seguidament, va anar al Centre Mural per veure la placa que es va posar el divendres amb motiu del centenari del Centre Mural, recordant el lloc on es va realitzar la primera consulta ara fa 4 anys. Forcadell va reconèixer la importància del 13 de setembre del 2009 a Arenys de Munt. Tots som conscients que la primera llavor es va sembrar aquí entre vosaltres els arenyencs i per tant, doncs, és un honor poder estar aquí i és un orgull, perquè potser si vosaltres no haguéssiu fet aquella primera consulta, les coses haurien estat diferents. Quan va arribar a la plaça de l'Església, tothom la va rebre fent una cadena humana envoltant tota la plaça i cridant independència. També hi havia la coral El Poble que Canta, que va fer un petit concert amb cançons ben nostrades del país. El president de l'Ateneu independentista, Jaume Rossell, va entregar un obsequi al director de la coral, Jordi Llobet, pel seu valor i esforç d'anar per tot el país fent camí per la llibertat. Carme Forcadell, presidenta de l'ANC, també se li va entregar un detall pel seu coratge i atreviment davant de tot el país.